Josep Sarandon és tot un referent en la cultura del Baix Maestrat. Des dels anys 80 se l'ha pogut trobar implicat en múltiples iniciatives culturals a la comarca i especialment a la seva ciutat, Benicarló. Fundador de diverses revistes com Llombriu o Passadís, membre actiu i fonamental en l'Associació Cultural Alambor, indispensable dinamitzadora de la cultura en valencià al nord del país, col·laborador en multitud de mitjans escrits com Saó, Avui, Caràcters i també radiofònics. Ha estat i és un crític literari constant i amb una solidesa contrastada. I tot plegat fa que hagi esdevingut una solvent figura de referència. Molt emocionant, no? Sí, totalment molt emocionant. En fi, tot així compartir esta nit amb tots els companys, amics, família i en fi, és una cosa que no m'esperava i que realment m'ha omplit d'emocions positives, per dir-ho així. Els poders sempre tenen tendència a cremar llibres i sempre quan poden cremen llibres. Jo vaig començar en el període de la transició, que era un període de molta apertura. Vull dir que ara segurament hi ha més censura i també hi ha més censura econòmica, d'alguna manera. No? Vull dir que sempre és aquesta lluita, no? entre el creador i els diversos poders. De fet, ja he dit que la literatura és algo per a resistir en contra del poder. L'objectiu del sopar, bàsicament, és reunir a tot el conjunt de gent que hi ha al voltant d'Onada Edicions, que és un conjunt de persones important, que van des de la mateixa producció del llibre, impressos, fins a la difusió del llibre, llibreters, distribuïdors, fins a arribar al mateix usuari, la gent que d'alguna manera simpatitza amb el projecte d'Onada Edicions. Els que produeixen són els autors i aquí en tenim un bon grapat. És l'entorn Onada, és la família Onada que la volem aplegar en un acte conjunt, coral, tan familiar com sigui possible. En el sopar d'Onada el que aprofitem és per presentar tota la producció editorial en clau territorial d'agost a agost, un any, en definitiva. Onada és un projecte nuclearment territorial, però té una part d'edició que és generalista. Esta no la destaquem, el sopar d'Onada. El sopar d'Onada és el territori, és una mica el leitmotiv central de l'empresa, allò que volem posar damunt de la taula. Ha estat un plaer, perquè treballar per Onada és sempre símbol que estàs considerat al teu territori i és una alegria. No? He tingut la sort de fer un llibre il·lustrat amb el poema Gerard Vergés i amb un llibre de gran format, amb molts de colors. Jo crec que és el tipus de format i de llibre que tots els il·lustradors desitjaríem. No? Estic realment molt content i molt agraït. Amb autors interessants, ara aviat em faré un amb Sarai de Burgos, d'aquí. Això fa moltes ganes de treballar conjuntament amb gent de qualitat intel·lectual, amb molta força del territori. I a part també estic una mica ampliant el que és el suport. A part de llibres, també l'aplicació de la il·lustració i el dibuix en formats, per exemple, parets d'hospitals, murals i altres suports diferents. No? I això fa molta il·lusió una mica trobar-me amb l'Ignasi de Berlín, quan vivia a Berlín, i que era un àmbit més ampli relacionat més amb l'art en general.